Segons ha avançat The New York Times, l'executiu americà ja hauria pres la decisió de substituir-lo per Mike Pompeo, l'actual cap de l'Agència Central d'Intel·ligència, la CIA. La Casa Blanca ja ha elaborat un pla de transició que forma part d'una renovació més general de l'equip de seguretat nacional dels Estats Units. Les desavinences entre Rex Tillerson i Donald Trump eren una constant els darrers mesos. Si es produeix aquest canvi, el senador republicà Tom Cotton, de total confiança per a Trump, es faria càrrec de la CIA.